Hola, soc la Laura Martínez, soc la bibliotecària del Castell. Per aquest Sant Jordi tan diferent hem organitzat des de l'Ajuntament i la biblioteca unes activitats un poc adaptades a la situació que vivim. Per una banda, hem organitzat un concurs de punts de llibres dirigits a infants del Castell de 6 a 12 anys. Per una altra, hem organitzat i dirigit a tots els públics residents a Menorca un concurs de microrelats via Twitter. I per últim, fem una crida a que tots enramem balcons i finestres per al proper dia del llibre, el dia 23, amb motius del dia de Sant Jordi, del dia de la Rosa, del llibre, i si voleu, sobre qualsevol altra cosa relacionada potser amb el confinament. Bueno, feliç Sant Jordi a tothom i espero que estigueu bé i cuideu-vos molt.